Bon vespre. Demà començaran les tutories presencials per als alumnes que canvien de cicle escolar. Es faran en grups d'un màxim de 5 persones i sempre en cita prèvia, prioritzant aquests estudiants que amb la bretxa digital han quedat més endarrerits en els seus estudis. Unes tutories que, segons ha explicat avui al Parlament el conseller d'Educació Martí Marc, s'ampliaran a la resta dels alumnes en la fase 3 de la desescalada. I ja per al curs que ve, Marc ha remarcat que s'apostarà per la presencialitat a dins les aules, sempre, això sí, garantint la salut de tothom. I amb les dades epidemiològiques damunt la taula, Francina Mongol ha demanat a Madrid que dilluns que ve tota la Comunitat Balear entri de pla la fase 3. El govern sol·licita al Ministeri de Sanitat que no només Formentera, sinó també Mallorca, Menorca i Eivissa passin dia 1 de juny a la tercera fase del pla de transició cap a la nova normalitat. En aquesta mateixa petició formal, l'executiu d'Armengol demana que, a la vegada, es permeti que els residents puguin viatjar entre elles basant-se en la bona evolució de la pandèmia i en la situació sanitària assistencial. El Servei d'Epidemiologia de les Illes informa que fins ara hi ha 2.050 casos acumulats de Covid-19. En les darreres 24 hores s'han registrat 4 nous positius, 4 altes definitives i una defunció. El total de curats és de 1.605 persones i el de víctimes mortals suma 224. I la ministra de Turisme, Reyes Maroto, és partidària de reobrir de forma gradual i coordinada les fronteres entre regions amb situacions sanitàries semblants. Es pretén que hi hagi garanties de seguretat tant a la destinació com a la zona d'origen dels mateixos viatgers. En 3 hores i mitja, Espanya comença 10 dies de dol oficial per les víctimes mortals causades pel coronavirus. És el dol oficial més llarg de la història de la democràcia. Les banderes dels edificis oficials i dels vaixells de l'Armada onejaran a mig pal. Serà fins al proper dia 6 de juny. I avui es compleixen 15 anys d'una nit.